Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto Odontología Mediterránea dibujamos tu sonrisa. Durant els dies 22 i 23 de juny s'ha dut a terme el tercer simposi mediterrani de promoció de la salut a la ciutat de Girona. Un simposi organitzat per la Càtedra de Salut de la Universitat de Girona i on la ciutat de Sant Andreu de la Barca ha estat representada per l'alcalde Enric Llorca com a moderador de la taula rodona Ciutats Saludables, entorns de la construcció de la salut. Recentment, per una banda, portem 30 anys d'història de la promoció de la salut i just a final d'aquest any tenim la nova carta, la nova declaració que guia els propers 3 anys. Llavors, el fet d'intentar traslladar una reunió que es va fer a Xangai, on va parlar a nivell del món, veure com podem fer nosaltres en el nostre context mediterrani, com podem fer les activitats, què podem fer per aplicar-ho, pensem que és prou important. Ponents internacionals dels sectors implicats en l'urbanització i desenvolupament de les ciutats com a determinants de la salut han exposat la seva experiència i estudis durant els 2 dies. Una taula que tracta de ciutats saludables i urbanisme, en la que ens han demanat que nosaltres doncs, la moderéssim, moderéssim la intervenció d'una ponent italiana, d'una ponent de l'Agència Habitat 3 de la ONU, un altre ponent de la Diputació de Barcelona i un altre de la Diputació de Girona, que tots han parlat des de diferents àmbits de lo que s'ha de fer per construir una ciutat saludable. Per Sant Andreu de la Barca és important estar present en simposis internacionals com aquest. Significa d'alguna manera el poder fer sentir la nostra opinió, també doncs, recollir les postures que es posen els ponents i d'alguna manera pues, el reconeixement de que som una ciutat que treballa en aquest sentit i té un pes específic. És un reconeixement a la tasca que s'està duent a terme a la ciutat. Bueno, jo crec que, com comentàvem, el seu batlle porten anys de treball i per molts, amb molt de temps abans que del que estem parlant ara. Vull dir, jo crec que és una ciutat on va per davant de moltes altres i per tant els felicito sincerament pel que jo conec i el que he pogut veure de transformació de l'entorn i del context. Diversos sectors són els que han intervingut en les diferents taules rodones al llarg de 2 dies de debat.